El rei Carnestoltes ja ha sigut jutjat i amb ell la diversió i les disfresses han començat. El Cei Bonavista escollia el Teatre Txegaray per a dur a terme el judici contra Carnestoltes. Sàtira, humor i temes d'actualitat es col·laven en aquest acte públic protagonitzat pels alumnes de 6è del Bonavista, que han estat des de principi de curs assajant la representació. El judici de Carnestoltes és una de les activitats més que es troba dins de Carnestoltes. La festivitat de Carnestoltes és molt important al Bonavista i ho celebrem doncs, algunes de les coses que fem. Hi ha diferents consignes que s'han de complir. El dilluns vam fer el pregó, avui es fa el judici on jutgem el rei Carnestoltes per diverses malifetes que ha estat fent a l'escola i així més o menys és el que consisteix el judici de Carnestoltes. Doncs el judici és interpretat pels alumnes de 6è de cada una de les promocions, o sigui, cada any ho interpreten uns alumnes diferents. I són alumnes de 11-12 anys, són els que acaben i és l'última actuació així engrescadora que fan abans d'anar-se'n a l'institut. És un teatre basat en una obra escrita sobre Carnestoltes, sobre el judici, però que cada any és diferent perquè va un poquet actualitzant-se a les novetats, fa un poquet de crítica social i tot allò. I els xiquets pues, duen treballant-ho ja des de setembre, que es fan els càstings per als diferents papers i es va triant un poquet pues, tots els personatges, perquè com veureu n'hi ha molts, i un poquet depenent de les aptituds de cadascú pues, va triant els papers. Després del judici, aplegava el torn de traure els carnestoltes al carrer. Els col·legis públics de la ciutat i algunes escoletes infantils han omplit un tinyent de música, diversió i alegria. Cada centre educatiu ha escollit una temàtica específica per a aquesta festa popular, segons el que han estat treballant a les aules. De rabosa. Van llegir un conte i me'ls va agradar. I sent del conte de la gallina de Nadal. Si anem disfressats, depèn del conte que mos toqui, es disfressem d'una cosa. Nosaltres anem disfressats d'un conte que s'anomena La cara del castell. Les emocions, els contes tradicionals, els oficis, tot ha tingut cabuda en les diferents cercaviles organitzades pels col·legis públics d'Ontinyent. Malgrat les baixes temperatures que s'estan registrant aquests dies a la ciutat, el Carnestoltes ha plantat cara i amb el ritme de les batucades, els escolars han gaudit d'una vesprada molt divertida amb els seus companys.